Assalt amb violència i intimidació al centre comercial Decathlon de Terrassa, ubicat a Parc Vallès. Segons ha informat La Vanguardia, els fets van tenir lloc el passat dissabte, 23 de desembre, a l'hora del tancament i quan els treballadors estaven fent la caixa del dia. Els Mossos d'Esquadra ja han obert una investigació per aquests fets. Segons els primers indicis, un grup format per diversos individus armats amb pistoles i matxets hauria entrat a l'establiment a última hora de la jornada. Aquestes persones haurien atacat els membres de la plantilla per exigir-los l'entrega de la recaptació dels diners de les vendes del dia. Alguns testimonis haurien confirmat que un dels assaltants va poder ser reduït en violència. Amb tot, no se sap si es van produir ferits ni la quantitat de diners sostrets. El passat cap de setmana és un dels més importants de l'any a nivell comercial, per tractar-se dels dies previs al Nadal, jornades que tradicionalment aprofita la ciutadania per fer les darreres compres de regals. De moment es desconeix si els Mossos d'Esquadra han pogut identificar els autors del robatori i tampoc s'ha donat a conèixer si han procedit a la seva detenció.